Moltes fa... Sí. Una mica en el mood, pero bien. Ahora calentemos una mica el motor i sí. Sí, perquè farem com 4 pàgines. Mira, moviment... Estic reivindicant? Estàs reivindicant. És a dir, no estàs donant molt de reivindicar, ¿vale? Una de les escenes que més ens va costar va ser el salt. Plano salto, toma 4. Pam! Van fer saltar d'aquell balcó doncs, més de 30 vegades. Era un salt bastant complicat, però al final va quedar superguai. Sí, corte. Yo creo que es buena. Després de buscar molts llocs on gravar, vam decidir anar a un lloc que finalment no va poder ser per una sèrie d'imprevistos i tot va fer que acabéssim gravant a Can Sant Pere, a Premià de Mar, en un lloc gegant, un centre autogestionat per gent molt maca que ens va acollir des del primer moment i jo em quedo amb aquesta experiència. El dia de la gravació a Premià, casualment era el meu cumple i bueno, feia 24 anys i va ser molt divertit perquè ho vaig poder celebrar amb la Fera, que era el primer i espero que sigui el primer de molts. Rico sí, és molt content. Que ràbia. Digues, estic cansat.